tal? Vos vaig explicar els 4 tests físics que heu de fer, els fem en un moment, i estarem orientats a fer una valoració curta i breu del nostre estat físic. Simplement és per a saber com millorar i bé, plantejar el treball que heu de fer estos dies. Vale, perfecto. El primer test anem a fer el temps que aguantem en dominades, d'acord? No és pujar i baixar, sinó que és aguantar, d'acord? Anem a fer flexions. En el cas de les xiques farem flexions en cadira. I en el cas dels xics, flexions en terra. També si algun xic no pot fer-lo en terra, pot fer-lo en cadira, no hi ha cap problema. Tercer test, anem a valorar la mobilitat. Anem a fer una flexo-extensió, una extensió, d'acord? I anem a veure fins a quina altura arribem, si punta, turmell, tíbia o inclús en els dits al terra, o palma al terra. En l'últim test anem a fer una valoració de la resistència, anem a fer 1000 metres, són 5 voltes al perímetre de la valla i el menor test possible, d'acord? Al voltant de la valla són 5 voltes.